aquí el punt Òmnia va ser dels primers que es van posar pel territori. Llavors això va ser a través de la FAVIC, de la Federació d'Associacions de Veïns d'Habitatge Social de Catalunya, i doncs bueno, es veu que, per el que m'han explicat, jo només porto 2 anys, ho van oferir a les associacions de veïns i bueno, doncs els hi van concedir i era una cosa que interessava al barri i bueno, doncs aquí estem. L'associació de veïns és bastant actiu, el paper, que primer és l'entitat gestora, vull dir, jo soc punt Òmnia de l'associació de veïns de Can Clar. I bueno, ara mateix aquí darrere pues, tenim un taller que estan fent ara ells de l'associació de veïns. Llavors estan bastant participatius en rotllo, necessitem cartells, necessitem... Què hem de fer aquesta activitat? No, pues, venen a l'Òmnia o truquen i pregunten, escolta'm, temes gestions del secretari o qualsevol cosa, doncs estan aquí. Hombre, porque aquí hay mucha gente que lo quería y del principio cuando se supo lo que había internet, pues la gente pedía que fuera, que hubiera aquí en la asociación o en cualquier otro sitio, que hubiera un punto Òmnia. Bastante, había mucha comunicación de jóvenes, de personas mayores, de niños, bueno, muy completo. Doncs mira, ara mateix és un barri de currantes, ¿vale? Vull dir, hi ha molta gent que li costa arribar a final de mes, llavors no tenen internet a casa, venen aquí a connectar-se, gent que tenen pocs estudis, llavors també, ai, és que no he tocat mai un ordinador en la meva vida, però ara, perquè el tema que necessito treball, doncs m'ho demanen, doncs també venen aquí a l'Òmnia. És un Òmnia que té nens petits, que pel que sé és una cosa no gaire habitual, i bueno, com que estem dintre del casal cívic, doncs aprofitem els nens dels programes de jugar i llegir i els portem aquí a l'Òmnia i els hi fem com un reforç. Una mosca volava per la llum i la llum se va apagant i la pobra mosca va quedar a les fosques i la pobra mosca no va poder volar. Namasca balava per la llam, a la llam se va apagar, a la pobra masca va quedar les pasques, a la pobra masca anava per a balar. Doncs mira, ara mateix ho tenim una mica bastant ple això i oferim uns 1, 2, 3 cursos de tallers d'internet, que són gent que ja ha estat en un taller d'alfabetització digital, és com la continuació. I llavors tenim un grupet d'adults també, que és més avançat, que estan fent tractament d'imatges, enviar imatges per internet, retocar-les i tal. Després tenim la part dels nens, que col·laborem amb Joves en Acció, tenim 2 grups de joves a partir de 12 anys fins als 18, i amb el jugar i llegir, que tenim nens de fins a 4 fins a doncs, això, 12-13 anys. També 2 grupets. Hacemos informática al gimnasio y algunas veces también vamos con la Alicia y con la Antonia allí. Pintamos, hacemos, jugamos con cosas y todo. ¿Qué está haciendo aquí? ¿Qué está haciendo Lucas ahora? Toy Story. Es veu claríssim, per exemple, les escoles que estan ficant ordinadors, pissarres digitals i tot. Llavors, abans sí que potser tocaven molt poc l'ordinador de la classe, ara ja és... Teniu un ordinador a casa? No. Però heu fet servir un ordinador? Sí, a l'escola. Llavors intentem fer això. Són, per exemple, els més petitets, no saben encara ni llegir, no saben encara escriure. Hi ha molts que han après aquí a llegir, tant al programa de jugar i llegir com aquí a l'Òmnia, i bueno, tots són dibuixets i tal, però potser ho agafen molt més abans que una persona gran. Les dinàmiques, com moure el ratolí, com clicar... A vegades estàs preparat, ah, mira, heu de fer clic, i ja li han fet clic, vull dir, perquè ho veuen claríssim.
I bueno, que és el futur, que tothom, gairebé tot s'està començant a fer per ordinadors, administracions d'ajuntaments online per ordinadors, tothom acabarem amb un ordinador a la mà. Quan tenim una miqueta d'estona, doncs, o més a l'estiu, que és més separat els tallers, doncs tenim internet, fer això, les noves tecnologies, doncs, mòbils, com enxufar una càmera a l'ordinador i passar les fotos, que molta gent, sí, tinc la càmera però no sé passar les fotos, i cosetes aquestes més d'ús quotidià, que són tallers molt més curts, molt més reduïts. Bueno, la pissarra digital va sortir una mica fent broma, de, ai, mira, vam un dia en un mòdul de Barcelona, que estàvem a Barcelona, i va sortir, no sé com, la cosa a internet, ah, mira, pues aquest ha fet una pissarra. I vam parlar, ah, Jordi, tu què d'això, no t'atreveries a fer-la? Ah, pues sí. I bueno, vam començar, que bueno, és una pissarra molt simple, amb un mando de Wii, amb un portàtil, i amb un que tingui Bluetooth, i amb un canó. I bueno, va donar la casualitat de que jo tenia aquestes coses i vaig dir, bueno, doncs ja ho provo jo. I bueno, el resultat és boníssim, perquè tenim una pissarra digital aquí al casal que podem fer servir quan necessitem. I bueno, ara estem ja en planning de pensar com la utilitzem, quins jocs fem servir, les edats, i fer un tall específic només de pissarres digitals. Doncs és una tasca que requereix molt personal, crec. Vull dir, és potser el que li fiques més. Perquè, a veure, ensenyar internet o fer un correu a fer, al final ho acabes fent, però sempre és la manera en què tu ho expliques, i després al revés, el que tu reps, ah, doncs pues, aquest gràcies quan marxen per la porta fa molt. Una mosca volava per la llum i la llum se va apagar, se va apagant. I la pobra mosca va quedar a les fosques, i la pobra mosca no va poder volar.